Senyora Muriel Casal, senyora Carme Forcadell, bon dia, benvingudes, gràcies. Perquè han dormit, jo deia poc, però no sé si bé o malament. No, hem dormit poc, però bé, jo bé. Sí, contentes. M'imagino. Quin balanç en fem? Vostès, és a dir, vostès estaven ahir al peu del canó, van tenir una jornada molt i molt llarga, però ho han dormit, ni que sigui poques hores. Per tant, avui, acabades de llevar, entenc, quin balanç fan del que es va veure ahir als carrers de Barcelona? És que jo crec que les imatges ja ho diuen tot. Va ser un dia extraordinari, va ser una jornada festiva, una jornada on tots vam poder expressar el que volem i, per tant, nosaltres, només hem de donar les gràcies a tots els participants, a tots els voluntaris, a tots els que ho van fer possible, perquè jo crec que vam tornar a llançar un missatge al món de que som un poble absolutament pacífic, democràtic i que volem aconseguir la independència. Senzillament aquest és el missatge que vam dir i que el 9 de novembre votarem i guanyarem. Aquest és el missatge que vam dir, crec que el va entendre tothom. Per tant, el balanç quin és? Vam ser més que mai i ho volem més que mai. I va ser la mobilització més multitudinària, no només de Catalunya, sinó de la història d'Europa. El missatge és aquest, és a dir, jo crec que no cal... El balanç es veu, les imatges ja ho expliquen. Unes imatges que, efectivament, es van poder seguir per TV3 al llarg de tota la tarda i que formen part d'aquest balanç. El repte organitzatiu era molt important. Hi ha qui diu que vostès cada any es compliquen una mica més la vida, no? Això és veritat. Tot es va composar bé, van patir en algun moment per algun incident? No. Cap incident. Cap ni un. Aquest també era un dels objectius, no? Llavors, quan deies el balanç, pensava que el que ens hem de dir els uns als altres és quina sort viure a Catalunya en aquests moments. El repte que tenim és complex, és complicat, no és fàcil, però és apassionant. I viure amb la passió, amb l'alegria que ahir vèiem que sentim tants, això és una sort fantàstica. Ahir la senyora Forcadell ja ens avançava que vostès no donen mai xifres i per tant entenc que no ho faran i per tant entenc que no volen entrar en la batalla de si són 1.800.000 com diu la Guàrdia Urbana o són més de 500.000 com diu la delegació del govern. No, nosaltres creiem que la gent miri les imatges i que jutgi. Jo crec que tots som persones entenimentades i ja ho veurem. Nosaltres no hem donat mai xifres i tampoc ho farem ara. Senzillament les imatges estan aquí i es pot veure molt bé. A més, hi ha imatges aèries i es pot comptar perfectament. Per tant, no direm res, ja ho hem dit tot. El que sí que és l'última xifra vàlida, entenc, com a mínim d'inscrits, no? Ja sabem que després la gent no ve només la persona que s'inscriu, però aquesta sí que la van poder tancar, suposo, gairebé hores abans o minuts abans. I aquesta quina era? Ens apropàvem als 575.000 inscrits. 575.000 inscrits. A les 8 del matí passàvem dels 500... Ahir a les 8 del matí passàvem dels 550.000 i després, durant tot el llarg del dia, es van apuntar gent, vol dir nosaltres, i s'apropaven als 575.000, per tant... Això té que veure, perdona, amb el que deies de l'organització, no? Una manifestació a la que hi va molta gent, però en la que una part significativa d'aquesta gent s'ha apuntat abans, s'ha compromès a anar a un punt determinat, a portar la samarreta groga o vermella segons li correspon. És a dir, que vam fer una exhibició no només de ser molts, sinó d'organització. Exactament. I disciplina. I sense cap incident. Això també era molt important ahir. Molt important. És que és tan important el que fem, crec jo, que com ho fem. Perquè és molt important que el món sàpiga el que volem fer, però també com ho volem fer, no? Perquè jo crec que el nostre procés és un procés singular i és únic, i és precisament el com ho fem. El què, també, però el què hi ha molts països al món que ho han fet. Hi ha molts països que han aconseguit la independència, i per cert cap no se n'ha penedit, però el com, jo crec que el nostre procés és únic, no? I jo crec que això és un exemple per al món, és un exemple de com fer les coses i, per tant, ens hem de sentir orgullosos. Abans d'avançar en què van fer vostès després, perquè vostès es van veure amb el president Mas, vostès van fer uns discursos, el president Mas en va fer un altre dirigit als ciutadans després de veure'ls, sí que m'agradaria aclarir un parell de coses que també han estat notícia a l'última hora. Vostès han denunciat que ahir van rebre atacs en els servidors i també en els telèfons mòbils. Què va passar exactament? Sí.
vam rebre atacs en el servidor, però ja fa dies en el servidor, i en els telèfons mòbils a totes les persones del secretariat de l'Assemblea i alguns també coordinadors territorials i alguns caps de colla als Castellers ens vam quedar pràcticament incomunicats perquè rebíem cada 30 segons una trucada entre nosaltres, de nosaltres mateixos, de l'Assemblea, per tant, va ser un intent. Per això nosaltres ja entenem que el nostre adversari és molt poderós i que totes aquestes coses ens passaran, no? Però nosaltres, evidentment, no ho vam fer públic i ara ho expliquem perquè m'ho has preguntat, però nosaltres entenem que això ens passarà i que hem d'estar acostumats i que no passa absolutament res. Ja vam dir ahir, en el meu discurs ja vam dir que estem preparats, doncs estem preparats també a solucionar aquestes coses. Qui creu que hi ha al darrere d'aquest atac? Jo crec doncs, que alguna persona molt interessada en que la mobilització no sortís bé. Senzillament això, perquè el que ens vol deixar incomunicats, que no ens poguéssim comunicar, qui és algú interessat en que això no surti bé. Evidentment, ningú dels que estem interessats en que això surti bé ni dels que van participar no ho hem fet. Per tant... Són formes contemporànies de batallar, de lluitar en contra d'idees. Podríem dir que hem avançat una mica, no? Fa anys, a la part del món on vivim, la gent es matava. Ara fa això. Malauradament, al món encara hi ha llocs on es maten. Aquí no. I aquestes coses són realment inconvenients, no? Perquè que quedin molts telèfons de persones que han de lligar en el territori. Va passar també en els presidents i presidentes de les seus territorials d'Òmnium, tenien els telèfons col·lapsats per aquest atac, que és un atac. Vostès això contemplen denunciar-ho d'alguna manera? Ho estem solucionant. Nosaltres hem fet ja el que calia fer, quan ens en vam adonar ja ho estem fent, sí. Però com que considerem que això passarà i anirà més i passaran moltes coses com aquestes i hem dit a tothom que estem preparats, doncs estem preparats, ho solucionem. Fa 2 dies informàvem que s'havia arxivat la querella presentada contra vostè per al sindicat d'ultradreta Manos Limpias. Vostè parla que hi haurà més coses com aquestes, entenc, més des de boicots fins a altres coses. Què és el que contemplen que pot passar? No, és que entenem que hi ha s'està intentant per tots els mitjans desprestigiar, desqualificar el moviment sobiranista i s'està intentant que aquest moviment sobiranista o que el nostre objectiu no tingui èxit. Per tant, jo entenc que utilitzaran tots els recursos, tots, legals, tecnològics, tots els que puguin. I n'han estat utilitzant alguns, els legals i els tecnològics. Entenem que s'utilitzaran aquests i encara més, però això ja ho sabíem perquè ningú no ens va dir que això seria fàcil. I per tant, doncs... ja ens ho pensem, no ens estranya, ni quan passa una cosa d'aquestes, vull dir, no ens estranyem, ho considerem que ja és el que ens esperàvem. Vostès, després de la manifestació, després dels seus discursos, després de donar per acabada la composició del mosaic, van anar a Palau. Els va rebre el president Mas. Com va anar? Bé, va anar bé. Bàsicament, el que li vam dir... Traslladar al president és... Quina sort ser el president d'un país que té una proporció tan alta de ciutadans capaços de mobilitzar-se ordenadament per un projecte, en favor d'un projecte. I aquest projecte, que és volgut per una part tan important dels ciutadans, tenim la sort que és un projecte que han pres en les seves mans la majoria dels nostres representants al Parlament de Catalunya. Per tant, el moment és difícil, el moment és complicat, però que bé que siguem tants i tan diversos. El president, en les últimes 24 hores, sigui en el discurs institucional, sigui l'endemà, el mateix dia 11, atenent els periodistes a peu dret, o sigui en el discurs que va fer, efectivament, després de rebre'ls a vostè, ha insistit sobretot en 2 aspectes. El de la unitat, de les forces polítiques aquí, i també la crida a l'Estat perquè escolti, remarcant que encara és a temps d'escoltar i de negociar. Vostès el van veure confiat que aquestes 2 coses una es pugui mantenir i l'altra pugui passar? Nosaltres pensem que sí, evidentment. Fins ara la unitat s'ha mantingut. Jo crec que la unitat és molt important perquè si som on som és gràcies a aquesta unitat. És a dir, gràcies a que molts partits es van posar d'acord, per exemple,
amb una data i amb una pregunta. Per tant, aquesta unitat som conscients que mai en la nostra història l'havien tingut i ara cal preservar-la. És importantíssim per aconseguir el nostre objectiu i, per tant, cal preservar-la. D'altra banda, malauradament, jo crec que l'estat espanyol, el president Rajoy, no escoltarà. És la meva impressió personal, nosaltres creiem que no escoltarà, però també entenem que el president de la Generalitat ho ha de dir perquè ha d'intentar de totes arribar a aquest acord. Però nosaltres entenem que no escoltarà. És a dir, és més, no fa gaires dies el president Rajoy ja es vantava precisament en públic de que no havia fet ni una concessió. Per tant... Clar, no escoltarà, segurament no escolta, però ho sent. És a dir, la realitat és molt, molt forta. I un pot dir que no escolta i que no vol atendre, com malauradament probablement passarà. Però és evident que ho sent, i ho sent no només el senyor Rajoy, sinó ho senten la gent del seu entorn i les persones que l'assessoren. O sigui, el govern espanyol té un problema molt gros en aquests moments damunt de la taula. I pot intentar allargar aquest problema, pot afrontar i buscar una solució a aquest problema, però aquest problema només es soluciona d'una manera, que és votant. I això els polítics del govern espanyol ho saben. Per tant, són ells que tenen ara un problema molt, molt greu. Ells formen part, Espanya forma part de la Unió Europea. A la Unió Europea es té molta cura i molt respecte per les normes de la democràcia. El govern espanyol no pot arribar fins a un límit, a quasi bé saltar-se a l'altre costat, d'incomplir el joc democràtic. Per tant, tenen un problema greu que han de resoldre i que el podrien resoldre de la manera millor i més lògica. Per això ens interessava conèixer la seva opinió personal sobre aquesta qüestió i també, com que vostès van estar ahir personalment amb el president Mas, si l'havien vist confiat en que això pogués passar. Confiat en què? En què el govern espanyol pugui fer algun pas en el sentit d'escoltar i vindre's a negociar. És que el govern espanyol ho tindria fàcil, simplement no fent res. És que no ha de fer cap pas, ha de no fer res i deixar complir la llei que aprovarà el Parlament de Catalunya fa uns dies, d'aquí uns dies, perdó, i que els redactors d'aquesta llei han tingut molta cura de fer-la cabre dins de l'entorn constitucional espanyol. És a dir, que seria de facto fàcil pel govern espanyol simplement no fer res. Jo crec que farà alguna cosa perquè no votem, ho tinc claríssim. Si s'avingués a fer-ho, és a dir, si aquestes crides que ha fet el president Mas, aquests missatges adreçats directament a l'Estat que ha fet el president Mas a les últimes 24 hores fossin escoltades, això podria comportar seure a negociar i podria comportar parlar de la pregunta, parlar de la data, parlar de com es fa... No, res d'això. Res d'això. Vostès això no hi donarien suport? Si s'asseu a negociar, poder-ho discutir tot? A veure, la data i la pregunta fa gairebé un any que està pactada. Es van posar d'acord 6 forces polítiques, que això és molt, és molt. Per tant, això ja està decidit. Nosaltres no volem cap retard. És a dir, el que s'ha de fer ja. No podem esperar més. Ni col·lectivament ni com a poble no podem esperar més. És a dir, per nosaltres, la societat civil ja fa molt de temps, ja fa anys que ens estem mobilitzant. Ja vam fer unes consultes populars, vam fer una manifestació el 2010, n'han fet una el 2012, n'han fet el 2013 i n'han fet el 2014. Doncs ara això s'ha de resoldre políticament, però s'ha de resoldre ja. Nosaltres no estem disposats a esperar totes aquestes negociacions. Estem disposats a negociar, sí, a negociar la secessió, però a negociar una altra pregunta de cap manera. És a dir, l'oportunitat ja va estar. Nosaltres l'any passat ens vam mobilitzar per data i pregunta i ja ho vam aconseguir. I l'estat espanyol ha tingut molt de temps per posar-se d'acord, perquè ja fa molt de temps que estem treballant en tot aquest procés. I van anar 3 representants del Parlament de Catalunya a demanar que volíem votar d'acord amb la legislació espanyola, que es pot fer perquè legalment es pot fer. I van dir que no. A més, tots sabem que no es tracta de legalitat. Això és un conflicte polític. I arreu del món els conflictes polítics es resolen políticament, no jurídicament. Aquí ho fem al revés. Aquí utilitzem les lleis per coartar, per frenar la democràcia. I a tot arreu del món democràtic s'entén, les lleis s'utilitzen per reforçar la democràcia. Per tant, no. És a dir, nosaltres entenem que
La data i la pregunta ja la tenim. I la data és el 9 de novembre. I és aquesta data la que volem, perquè, a més, la majoria de la societat catalana ho vol. El poble ho vol al Parlament. Ho vol el govern. Els preguntava per què, perquè en algun cas el president Mas havia parlat que si l'Estat s'avenia a negociar, ell estava disposat a parlar de la data i la pregunta i volia saber quina era la posició de les dues organitzacions que lideren la mobilització respecte a aquesta possibilitat. La nostra posició, ho hem dit més d'una vegada, si la majoria de les forces polítiques que han pactat la data i la pregunta diuen el que sigui, nosaltres estem al seu costat. És a dir, que nosaltres el que farem és... Nosaltres hem fet la feina que ens toca fer des de la societat civil, que és mobilitzar, que és sensibilitzar. Ara és la feina dels polítics. Si els nostres representants polítics ens diuen s'ha de fer tal cosa, evidentment que nosaltres estarem amb això. Però és que els nostres representants polítics tenen, com deia la Carme ara mateix, un acord pactat, una decisió presa. És que, a més, hi ha un mandat democràtic de la població. Els nostres representants polítics han de complir aquest mandat, perquè es van presentar a les eleccions i van dir que farien una consulta. Doncs l'han de fer. I, a més, desenganyem-nos. És a dir, l'estat espanyol no negociarà mai això. No ho negociarà. És a dir, siguem realistes. És a dir, si ja va fer... L'Estatut ja era el mínim comú denominador del catalanisme i ja no ho van acceptar. És a dir, per tant, penseu que ara ho acceptaran? Una cosa que significa més que això? Això és inviable, és a dir, no ho acceptaran. Per tant, hem de ser tots realistes i hem de demanar als nostres polítics que compleixin el mandat democràtic. Els nostres polítics tenen el mandat de portar-nos a la consulta i és una consulta que, recordem, és una consulta no vinculant, per tant, és una consulta per conèixer l'opinió majoritària dels catalans. Nosaltres creiem que som una majoria que volem anar cap a la independència, però la manera de saber-ho és comptant-nos a través de les urnes, usar la democràcia i la negociació amb el govern espanyol vindrà després. És després de la consulta que començarà un període de negociació de, si ha sortit un sí majoritari, veure com establim aquesta nova relació que desitgem. Però vostès saben que sobre aquesta consulta hi pesa ara mateix un calendari que s'obre la setmana que ve, que és l'aprovació de la llei el divendres. Diuen que la convocatòria podria ser ara el dia 22 o 23 i aquí s'obre l'interrogant no tant del què passarà, perquè tothom dona per fet que el que passarà és que la llei i la convocatòria seran suspeses, sinó quina serà aquesta reacció dels partits que tenen un mandat democràtic, del Parlament, si s'acatarà la decisió del Tribunal Constitucional o no. Ho dic perquè la setmana passada es va parlar del concepte desobediència civil i m'agradaria també conèixer la seva opinió. Però encara no hi haurà una decisió del Tribunal Constitucional, és a dir, hi haurà una entrada a tràmit. Per tant, la llei no serà, la nostra llei, la llei del Parlament de Catalunya, no serà il·legal. Serà una llei que està sota una suspensió cautelar, com se'n digui tècnicament, però no és una llei fora de la llei. Li dic perquè, veient el que em deia la senyora Forcadell, m'ha semblat entendre que no, però esperar una sentència definitiva al Tribunal Constitucional, cosa que vol dir ajornar aquest procés? No. Nosaltres, a més, nosaltres sí hem dit del dret i del revés que no ha de decidir per nosaltres el Tribunal Constitucional, no podem esperar la sentència. És a dir, nosaltres som sobirans. El Parlament de Catalunya va fer una declaració de sobirania el 23 de gener del 2013 i va dir que érem sobirans. I van votar 85 diputats a favor i 41 en contra. Molt majoritari. Per tant, si som sobirans, ara és l'hora de demostrar-ho. Nosaltres hem de decidir, nosaltres, el nostre Parlament, el nostre representant, si es fa o no la consulta, i no un tribunal, i menys el Tribunal Constitucional, que tots sabem que no ens respecta com a poble, com va demostrar amb la sentència contra un estatut votat pel poble de Catalunya. No podem deixar a les mans del tribunal aquesta decisió tan important. Aquesta decisió tan important per al poble de Catalunya l'ha de prendre els representants del poble de Catalunya. Per tant, vostès creuen que la consulta s'ha de fer i se sumarien al concepte de desobediència civil que la setmana passada, o que aquesta setmana es va posar sobre la taula? S'ha de fer sí o sí? S'ha de fer sí o sí, però s'ha de fer obeint la legalitat catalana. És a dir, jo no posaria tant l'èmfasi en desobeir una legalitat espanyola que encara no serà tal, sinó que seria, insisteixo, cautelarment retrasar el problema,
I, en canvi, sí que tindrem damunt de la taula una legalitat catalana que, com ara estem dient, si nosaltres, el nostre Parlament ha dit que som sobirans, es tracta d'exercir aquesta sobirania. Som en aquest pas, som en aquest moment, certament som en un moment on s'afronten dues sobiranies, de fet. De totes maneres, tothom parla, quan parla de desobediència, a tothom li sembla... El món ha avançat moltíssimes vegades gràcies a moviments de desobediència. Si no, les dones no votaríem. Si les sufragistes no haguessin desobeït, les dones no votaríem. Si no haguessin hagut tots els moviments, per exemple, als Estats Units de desobediència civil liderats per Martin Luther King, doncs encara hi hauria separació entre blancs i negres. I aquí, si no hi hagués hagut tot el moviment de desobediència dels insubmisos, els nostres joves encara hauríem de fer el servei militar. Per tant, la desobediència històricament ha servit perquè avancés la humanitat. I fer canviar les lleis. I fer canviar les lleis. És a dir, per tant, és una cosa a tenir en compte. Però nosaltres entenem, com deia la Muriel, que nosaltres obeirem la legalitat catalana, obeirem el nostre Parlament, el nostre govern i el nostre president. I, per tant, votarem d'acord amb la legalitat catalana. I ho veiem així. En cas que, pel que sigui, entenc que vostès no contemplen aquest escenari i a l'espectador li ha quedat claríssim. En cas que aquesta consulta, ara no ens podem imaginar per quin motiu, segons vostès, no se celebrés, en el full de ruta de l'ANC, que contemplava diferents escenaris, i continua havent-hi les eleccions plebiscitàries, i de fet el president Mas també n'ha parlat sempre. Vostès es mantenen en que aquesta seria la sortida i hauria de ser una sortida immediata? Bé, nosaltres és veritat que tenim un full de ruta i que contempla aquesta possibilitat, com has dit, no? Però en aquests moments estem només treballant amb l'escenari A i B, que és la consulta. Perquè veiem que és el que és millor per tots, perquè la manera de saber-ho és consultar. Llavors defensem aquesta possibilitat i aquest instrument fins al final. Després, si això no és possible, perquè nosaltres ho decidim, veurem què fem. De comú acord, veurem què fem i ho analitzarem. Però de moment només treballem amb la consulta, perquè és la possibilitat real que tenim i la que volem tots. I en tot cas la feina que ens toca a nosaltres és la de fer aquesta campanya que comencem avui per convèncer el màxim nombre de gent a participar, perquè la legitimitat d'aquesta consulta passa perquè hi vagin els que volem votar que sí i els que volem votar que no. Aquesta és la nostra feina. La resta és una feina dels nostres representants polítics. Efectivament, ahir en els seus parlaments finals van parlar, entre altres coses, de que començava des d'ahir, i avui hem vist alguns d'aquests anuncis als diaris, una campanya unitària entre Òmnium i l'ANC. Vostès van dir textualment que arribi a totes les llars. Això què vol dir? Doncs això, que volem parlar absolutament amb tothom. Amb tothom. Volem escoltar tothom. Volem que ens expliquen els seus desitjos, els seus anhels, què pensen, com els agradaria que fos aquest país que estem construint. Per això hem demanat a tothom que es faci voluntari d'aquest nou país. I per això necessitem 100.000 voluntaris, perquè volem arribar a tothom. I ara treballarem per aconseguir aquests 100.000 voluntaris que ens ajudin per parlar absolutament amb tothom i per escoltar tothom. Ser voluntari pot voler dir, us dono una tarda, us dono unes hores del meu temps per fer això. Anar a tocar les portes... És un porta a porta? És una mena de porta a porta, sí. Hi haurà moltes formes i aquesta en serà una, sí. Per anar a escoltar o per anar a explicar? Les dues coses. Les dues coses. Primer hem d'escoltar. Primer hem d'escoltar. És important escoltar la gent, no? És important saber, perquè ara tenim l'oportunitat de fer-ho millor, no? De començar de zero. I això és molt important, perquè molts pocs països al món la tenen. Doncs hem d'escoltar. Hem d'escoltar tothom com li agradaria que fos aquest país, donar-li l'oportunitat d'expressar-se, perquè ara hem vist la nostra força i que si ens mobilitzem les coses poden canviar. Doncs també podem utilitzar tota aquesta força per construir aquest país. I volem escoltar a tothom i després donar respostes a les preguntes que ens faci la gent. Explicar també el nostre projecte, que ells ens expliquin, i per tant, per què? Perquè a l'hora de votar, tothom pugui votar amb coneixement de la situació, perquè sense informació no hi ha llibertat de vot. I per tant nosaltres el que volem és que tothom estigui informat i escoltar tothom també, perquè segurament ens tenen moltíssimes coses interessants, importants, que haurem d'incloure. És una campanya dirigida a aquesta bossa d'indecisos que quan es pregunta sobre aquesta qüestió a les enquestes és important? Sí, la majoria sí, però també a altra gent. Però sí, la majoria és aquestes persones i també per reforçar
a les persones que ja ho tenen clar. Persones que són indecises o bé persones que viuen encara alienes al marge d'aquest procés tan apassionant, tan estimulant. És a dir, convidar els conciutadans catalans a participar, a apuntar-se, a posar la seva empremta a com serà el país del futur. És una oportunitat de cada un de nosaltres decideix com serem d'aquí uns pocs anys. Ahir la societat catalana, o part d'aquesta societat, va fer un esforç de manifestació considerable i, a més, ho va fer per tercer any consecutiu. Vostès preveuen d'avui, 12 de setembre, fins al 9 de novembre, haver de tornar a demanar mobilitzacions? Jo crec que, de moment, gaudim de la diada que va ser i gaudim de que tot ha anat molt bé. I el que fem és ja veurem què passa, és a dir, perquè sempre especulem què passarà, aprovarem la llei, es convocarà la consulta, què farà el Tribunal Constitucional, especulem, és a dir, ara gaudim del moment, han fet aquesta ve baixa, ha estat espectacular, el món ens ha escoltat, tothom sap el que volem, i després ja veurem què passa. I d'acord amb el que passa nosaltres decidirem, però en principi nosaltres no tenim prevista cap mobilització, en principi, però ja veurem què passa, d'acord amb els esdeveniments decidirem el que fem. També pots entendre que estem en un estat de mobilització. Estem en un estat d'alerta. Fa anys que estan en un estat de mobilització vostès. Però d'ara fins al dia 9 de novembre d'una manera especial. I una mica aquesta campanya va per aquí. Estiguem tots mobilitzats, estiguem tots en alerta, perquè venen unes setmanes molt importants, molt interessants, pel que fa al nostre país. Ahir el president Mas, en una part del seu discurs, l'últim que va fer del dia, es va mostrar, no sé si dir preocupat, no sé com ho han llegit vostès, però en principi compromès per mirar de no defraudar ningú. Va ser una paraula que ell va utilitzar. Si el 9 de novembre no hi hagués urnes al carrer, urnes per votar, què creuen que passarà aquell dia? Jo crec que aquell dia ha de passar a... Aquell dia s'ha de votar, és que no hi ha alternativa, perquè si no cal una... És a dir, la gent, totes les persones que ahir vam sortir al carrer, ho tenim molt clar, que només depèn de nosaltres. Aleshores, nosaltres estem convençuts que es votarà. Si no es votés, a veure, que ens diguin quina alternativa més bona hi ha. Jo no en conec cap. És a dir, si hi ha una alternativa que és fantàstica, que és millor, doncs estem disposats a escoltar. Però de moment l'alternativa millor és votar i, per tant, que ens diguin quina hi ha. Nosaltres no la veiem i per això volem que sigui aquesta i per això hi vam sortir al carrer perquè sigui aquesta. I en tot cas ara estem treballant per això. Els problemes es resolen en el moment que es plantegen. És clar que s'ha de pensar i s'ha de lucubrar i s'ha d'especular què passaria si... Però això és com l'altre dia, no sé qui em deia, és com un... No, jo no em caso amb tu, m'agrades molt, però no, perquè un dia potser ens morirem o potser un dia ens deixarem d'estimar. No, en aquests moments ens estem estimant moltíssim i anem cap a votar el dia 9 de novembre. Això és el que hem de pensar. Per acabar i per aclarir-ho del tot, Muriel Casals deia nosaltres estem compromesos a donar suport al que acabin decidint les forces que tenen un acord per una data i una pregunta i en última instància el Parlament i votat al Parlament. Si aquest acord, perquè més entenc que ahir el missatge era ara és l'hora de la política, nosaltres hem arribat fins aquí, això ara està en un altre terrat, per entendre'ns. Si aquestes forces polítiques, l'acord al qual arriben no passa per fer les urnes el 9 de novembre, vostès hi donaran suport? Nosaltres donarem suport sempre que estigui d'acord amb el nostre full de ruta, perquè el full de ruta el vam aprovar a l'Assemblea de Tarragona, per tant nosaltres ens devem al full de ruta. I si està d'acord donarem suport, si no, decidirem el què. Però entenem que en aquests moments el nostre full de ruta s'adiu perfectament amb el que vol la majoria del nostre Parlament. Que és el que parlava de les eleccions, de candidatures unitàries... Ells tenen un encàrrec que han de complir. Ells són els legítims representants del poble de Catalunya. Senyora Carme Forcadell, Muriel Casals, moltíssimes gràcies per l'esforç, per esgarrapar hores a la son i al cansament, que m'imagino que és molt, i sort per aquestes setmanes que venen. Que vagi molt bé. Són les 9:07 del matí.